final és una derrota dura per nosaltres. Crec que el resultat més just hagués sigut un empat, tal com s'ha donat el partit, però ens hem d'aixecar. Avui pair la derrota i demà aixecar-nos i seguir. La guerra continua, estem en plena lluita pel nostre objectiu i seguir. Demà ens aixecarem, analitzarem el partit, farem autocrítica i seguirem treballant, i la setmana que ve hem de donar-li la volta i a guanyar els 3 punts a casa, que són vitals per nosaltres. Ens ha penalitzat molt en aquesta lliga, pèrdua de punts als últims instants, no? Sí, al minut 88, avui un altre cop, quan el partit el teníem bastant controlat. Però bueno, al marge d'això, una mica en resum, crec que al marge d'alguna cosa tàctica puntual que hem pogut arreglar a la mitja part, crec que l'equip ha mostrat, la segona part ha mostrat una millor versió i hem ficat una marxa més. Crec que la primera part, en un partit com el d'avui, molts duels, amb molta intensitat, ens ha faltat i això no es pot passar, hem de millorar-lo i sempre hem d'anar al límit. Com has vist la jugada del primer gol del Peralada amb aquesta empenta que ha rebut l'Adrià Parra? Bueno, crec que ha sigut bastant important en el transcurs del partit, perquè nosaltres ens hem avançat en el marcador aviat, teníem el partit bastant on el volíem tenir, i crec, a mi des de fora m'ha semblat falta, però bé, al final els àrbits són els que decideixen i no m'agrada parlar gaire dels àrbits, m'agrada millorar el que podem millorar nosaltres, fer autocrítica, veure que estem en una bona línia, portàvem 10 punts de 12 i la setmana que ve hem de tornar a agafar la bona dinàmica.